Vostè ha fet referència dues vegades a la paraula sacsejada i crec que en aquesta sacsejada que vostè planteja pel país, Junts per Catalunya ha de tenir un paper preeminent. Però, d'altra banda, en aquest acord de legislatura, vostè sap que no hem arribat encara a un acord per poder votar favorablement la seva investidura i avui ens hem d'abstenir. Ni juguem amb dates per tacticisme, ni posem en dubte qui és el candidat i encara menys volem propiciar l'espantall d'una repetició electoral. Des de la nit del 14 de febrer hem expressat la nostra predisposició a arribar a un acord de legislatura perquè forma part del nostre ADN. De la, mateixa, de la mateixa manera hem manifestat des del principi, per activa i per passiva, que vostè ha de ser el 132è president de la Generalitat de Catalunya. Però vostè sap perfectament que ningú li proposarà ni li imposarà tuteles des de Junts per Catalunya, ni menys des de l'exili, si és investit president sap perfectament que des del primer minut les propostes que ha tingut sobre la taula deixaven meridianament clar que la seva presidència i l'acció de governar quedaven al marge de la proposta de direcció col·legiada de l'independentisme. Senyor Agonès, no confongui ni els seus electors ni aquest Parlament. Sigui valent i assumeixi vostè que vostè té la responsabilitat de trobar els acords amb Junts per Catalunya si vol el nostre suport i no només demanar-nos responsabilitat. La nostra responsabilitat hi serà, però el que cal és la seva flexibilitat perquè reconeguem que només té 33 diputats i diputades i no 68.